Amigues i amics, us parlo des de la presó. Fa més de 60 dies que hi soc. M'acusen d'una violència que tothom sap que mai va existir. Voldria estar aquí amb vosaltres, però el mur de la presó m'ho impedeix. Mai abans havia participat en una campanya electoral, ni tan sols demanant el vot per algun candidat. Clar que tampoc, mai abans havia estat tancat en una presó. Tots sabem que la nostra ordre de presó és injusta, com també ho és l'ordre contra el president Puigdemont, l'aplicació del 155 i la suspensió del nostre govern i Parlament. I tothom ha percebut com un espoli temerari la decisió amb les obres d'art de Sixena, sense esperar ni tan sols una sentència ferma. Sí, amics, com diu Salvador Espriu, tenim la raó contra bords i lladres. Però amb la raó no en tenim prou. Hem de guanyar les urnes. Ho hem de fer per seguir avançant i per revertir les decisions de Rajoy i dels seus amics. Tenim la victòria de Puigdemont a tocar dels dits. El vot de Junts per Catalunya és el vot de la dignitat de tot un país. Ara no podem donar l'esquena al president Puigdemont. Que ell guanyi és l'única possibilitat que tenim perquè ben aviat torni a Catalunya i hi torni com a legítim president que n'és. I que ningú s'equivoqui. L'únic adversari polític de veritat es diu Mariano Rajoy. Ni Arrimadas, ni Iceta, ni Albiol ens han de preocupar. Qui ha de treure les seves brutes mans al nostre govern és en Mariano Rajoy. La resta són els tontos útils que li han pagat la festa del 155, que li han permès l'espoli de les obres d'art, que li han permès acomiadar desenes i desenes de treballadors de la Generalitat. Arrimadas, Iceta i Albiol són els tontos útils de Rajoy. L'única victòria que Rajoy no podrà amagar ni manipular és la victòria del president Puigdemont. Per això us demano el vot per Junts per Catalunya. Des de la presó us dic que els candidats de Junts per Catalunya són persones dialogants, gent de paraula. Si guanyem, buscarem acords per governar en benefici i benestar de tothom i seguirem treballant per fer que Catalunya sigui un país independent. Per això us demano el vot per Junts per Catalunya. A partir del 22 de desembre trobarem amb el president Puigdemont un camí clar per prosseguir democràticament cap a la independència. No ho dubteu. Per això, des de la presó, us demano el vot per Junts per Catalunya. Si Junts per Catalunya guanya, em comprometo a seguir treballant incansablement i pacíficament, com fins ara, per fer que aquest país esdevingui socialment just, econòmicament pròsper i solidari i nacionalment lliure. Per això us demano el vot per Junts per Catalunya i el president Puigdemont. Us demano el vot. Us encoratjo a buscar entre amics i familiars vots pel president Puigdemont. Ningú millor que vosaltres per trobar més vots a favor de Junts per Catalunya. I si algú dubta, que pensi en Brussel·les o en la presó. El vot per Junts per Catalunya és el vot de la nostra dignitat com a país. Llum als ulls per votar el proper 21 i força al braç per seguir treballant el dia 22. Junts guanyarem.